La Guàrdia dels Prats, pedania de Montblanc, estudia convertir-se en una EMD, una entitat municipal descentralitzada, ja que creuen que així podran millorar i gestionar millor les necessitats i els reclams dels seus veïns. Per parlar-ne i donar-hi veu, tenim els estudis de Ràdio Montblanc i saludem d'una banda Ferran Martí i també a Josep Maria Foraster, veïns de la Guàrdia dels Prats. Molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Abans que tot, i per als que no els coneixin, parlin, si facin, si els sembla, 5 cèntims, no?, sobre la Guàrdia dels Prats. Senyor Martí. Doncs és una pedania, no?, com has dit, de Montblanc. Som uns 220 habitants i, com a pedania, doncs, estem arribant a aquesta situació, no?, de voler crear una EMD, doncs perquè fa temps que veiem que estem molt desatesos, no?, per part de l'Ajuntament de Montblanc i que no hi fan cap pas endavant i ens hem arribat a aquesta situació, no?, de voler fer un pas endavant d'aquesta manera. Quant temps fa que va sorgir aquesta idea, aquest plantejament, aquesta opció de tirar endavant aquesta alternativa? Aquesta idea ja ve de fa uns anys. Vam començar a crear des de Junta d'Associació de Veïns, no? Però doncs com que volíem que hi participés tothom del poble i que ningú se sentís exclòs, llavors vam crear aquesta plataforma ProMD, en la qual participen socis de l'associació, no socis, vull dir, tothom que sigui del poble i vulgui representar aquest projecte, doncs és benvingut. Senyor Foraster, a Tarragona podríem referir-nos, per exemple, a la Canonja, que es va independitzar, o també tenim el cas de la Móra, que també vol esdevenir una entitat municipal descentralitzada. No sé si s'han fixat precisament en casos com aquest o si han tingut possibilitat de parlar amb altres casos i referents per conèixer si seria aquesta una opció. Aquest és un dels punts en el qual realment ens vam basar una mica. En tenim un de ben a prop d'aquí a Montblanc, que és Picamoixons. Picamoixons també és una entitat municipal descentralitzada i llavors, arrel d'aquesta inquietud, com ha dit el Ferran, doncs es vam reunir tota una colla d'amics i veïns de la Guàrdia, es va posar això sobre la taula per veure si hi havia realment possibilitats de poder fer alguna cosa que millorés, no sé, una mica la vida del poble, no? En definitiva, lògicament, doncs, el bonic d'aquesta vida és poder-nos apropar amb les experiències dels altres. La realitat és que en tots els que hem parlat l'experiència és positiva. La prova és que no coneixem cap entitat municipal descentralitzada, que al llarg dels anys, i n'hi ha que fa molts anys que ho són, se n'hagi deixat. Se n'hagi deixat. Llavors, vam començar a parlar-ne, vam començar-li a donar forma i vam arribar al punt que si això es feia, es havia de fer, clar, lògicament, amb el consens del poble, no de l'associació de veïns. L'associació de veïns és una part molt important del poble, però que no agrupi tot el poble. La prova és que llavors, quan vam dir de muntar aquesta plataforma, de moment, la composen socis de l'associació de veïns, que són persones que estan censades a la Guàrdia, socis de l'associació de veïns que no estan censats a la Guàrdia, persones que estan censats a la Guàrdia i no són socis de l'associació de veïns, perquè es vegi d'una manera clara que això està totalment desvinculat de l'associació de veïns. A partir d'aquí, hem recollit tots uns formularis que ja la Generalitat et donen, en la qual es pot veure com això, més o menys, quin funcionament, quins passos es tenen de seguir per arribar a constituir aquesta associació. Aquesta plataforma, no?, que és el que hi estem ara. Això no està constituït del tot. Perquè aquesta plataforma tingui vida, necessitem la majoria dels veïns del poble sensats que hi donin el vistiplau. Si la majoria de veïns del poble sensats no hi donen el vistiplau, això i no res serà el mateix, s'haurà de deixar.
Però per nosaltres estem, els qui composem la plataforma, estem molt il·lusionats perquè veiem que realment es poden aconseguir coses realment importants pel poble. I aquesta tasca estem, fotent-li canya, tot el que podem, i treballant-ho, no? Treballant-ho. Aquesta és la realitat en el moment que ens trobem actualment. Senyor Martí, quins inputs recullen en aquest sentit? Creuen que arribaran a aquesta majoria per part dels veïns? Home, sí, jo crec que hi ha una molt bona participació dels veïns i que amb tothom que s'ha parlat i se li ha tramès, de fet s'han fet alguna reunió amb la gent del poble i per part de la gent del poble ells creuen que sí, que ho tirem endavant, vull dir, a menys no hi podem anar, no? És allò que dius, és que a menys del que tens, no? Vull dir, s'ha de provar, no? De fer un pas més i a veure si aquest pas més que donem al final és beneficiari per tothom, no? Per tothom que visqui a la Guàrdia. Comentaven que està en marxa aquesta plataforma, també han format part aquesta comissió. Quins seran les següents passes? Un cop tinguem les firmes dels habitants de la Guàrdia, el proper pas ja és anar a l'Ajuntament del municipi, de Montblanc en aquest cas, i donar-los les firmes aquestes, que l'Ajuntament vegi que la gent de la Guàrdia en majoria ja està d'acord, amb que ells ja estan d'acord, i l'altre és que l'Ajuntament de Montblanc també hi estigui d'acord, clar. Vull dir, ha de ser un acord mutu, no? Vull dir, si l'Ajuntament de Montblanc hi fica ganes i nosaltres també hi fiquem ganes, doncs a base d'un conveni que llavors ja vindrà, però això ja és molt més endavant, no? Vull dir, de moment el pas a fer ara és tindre les signatures de la gent de la Guàrdia i anar-les a entregar a l'Ajuntament de Montblanc, no? I l'Ajuntament de Montblanc suposo que farà el pas de voler-se reunir amb nosaltres i arribar a un acord, no? EMD, Entitat Municipal Descentralitzada. Per aquells oients que no tinguin del tot clar què significa, com ho podríem explicar i què suposaria pel veïnat, per la pedania, respecte a la situació que teniu ara? Home, l'EMD no deixa de ser... A veure, com s'explica això? És a dir, nosaltres, encara que s'arribés a constituir l'EMD, no deixarem de ser una pedania de Montblanc. És a dir, l'alcalde de la Guàrdia seguirà sent l'alcalde que tenim a Montblanc. Quan hi haurà les eleccions municipals, les persones censades a la Guàrdia aniran a votar un alcalde de Montblanc. Ara, l'EMD podríem dir que si s'arribi a constituir, llavors es parla amb l'Ajuntament, això és tal com estan formades les altres i com teòricament, té de ser de cap més manera, es formaria la nostra. Llavors s'arribi amb un acord d'aconseguir uns recursos que anirien destinats a la pedania de la Guàrdia. I aquests recursos estarien administrats per la EMD, l'Entitat Municipal Descentralitzada. És a dir, és separar la població des d'un punt de vista econòmic del que realment estem ara. Ara estem subjectes al 100% a el que l'Ajuntament de Montblanc creu oportú destinar a la pedania. Per la qual nosaltres, sincerament, i aquí ho dic a micro obert, creiem que és insuficient. Per això ens mou aquesta inquietud. Creiem que és insuficient. Creiem que el poble, pels habitants que té, mereix d'una financiació més àmplia. I això és el que seria la EMD. Inclús, ara, no sé, en fi, fa una setmana o dues, a la Nova Conca hi va haver 2 regidors de l'actual Ajuntament de Montblanc que van dir que en res, que en el moment que nosaltres ho presentem, això ens ajudaran a tirar-ho endavant. Un dels dos va dir que encara que ens ajudés, era una feina una mica difícil d'aconseguir. Tot és difícil en aquesta vida, i més si no t'hi poses. Ara,
també va dir, aquest regidor de la manera mateixa que va dir que era difícil, va dir que hi havia altres camins i que n'hi havia de més pràctics i més fàcils per arribar a un entendre. Però aquest camí no sabem on comença, perquè ningú ens l'ha ensenyat. En la qual estem com estem. I això és un mal, no és un mal de l'actual alcalde pedani, ni és un mal de l'Ajuntament que hi ha ara actualment. És un mal endèmic. Això ve de molts anys, aquest mal. Per això hem arribat a la situació que estem. I hem passat ajuntaments de tots colors. No es tracta de parlar ni personalitzar res. Han passat aquí ajuntaments de tots colors. Però arriba un moment que dius, potser ja n'hi ha prou. Potser que ens fem sentir una mica. Potser que la veu del poble parli. Que això és molt bonic, aquestes frases sempre surten, no? Políticament són collonudes. Però, en aquest cas, realment, a la plataforma, els que constituïm la plataforma, aquesta idea la volem transmetre a tot el poble perquè el poble ens apoyi en aquesta tasca. I esperem aconseguir-ho, perquè al poble hi ha gent que pensa de tota manera. Hi ha que inclús ens diuen que se separem de l'Ajuntament de Montblanc. No, aquí no separi ningú de res, aquí no hi ha independència de res. A més, això no ho podríem aconseguir mai. És un tema purament econòmic. És a dir, que si ara que no ho sabem, no hi ha manera de saber-ho, si quan es fan els pressupostos a l'Ajuntament de Montblanc hi ha aquests diners destinats per la pedania de la Guàrdia, com pot ser per les altres pedanies, com serà pel propi Ajuntament de Montblanc, no ho sabem. No sabem quins diners han pressupostat per destinar al creixement de la Guàrdia. No ho sabem. I llavors, una vegada es constitueix la base de l'EMD, una vegada constituïda, és que ens tenen de destinar forçosament uns diners. I aquests diners, que si és un percentatge, s'haurem de posar d'acord i llavors aquests diners es tramitaran a través de l'EMD, es administraran a través de l'EMD. I aquesta és la realitat, aquesta és la realitat, no n'hi ha cap més. És un tema purament econòmic, Potser al final, quan tindrem els números al damunt de la taula, veurem que quedem pitjors d'una manera que de l'altra, cosa que dubto. Però, es té de veure. És a dir, que ara, en aquests moments, no es pot garantir res. L'únic que podem prometre al poble, per part de la plataforma, és treball. Res més. Treball. I després d'això, veurem els resultats. Per tant, vostès reclamen que es destini a la pedania el que correspon i que com que no es fa així, doncs ho puguin gestionar vostès. Diuen que de fet es troben molt desatesos per part de l'Ajuntament. En quins casos, per exemple? Com ho podem exemplificar? Quins serien els principals reclams? Fa molts anys que s'està reclamant als carrers, sobretot, que els carrers de la Guàrdia estan en un estat lamentable, que mai s'hi ha fet res i que ens estan ficant parxes, però és que tot i ficant parxes no arreglem res, igual que la il·luminació del poble és precària i està molt deixat de la mà de Déu, com aquell qui diu, i el que volem aconseguir són millores, que tu puguis... Qui hi ha millor que visqui en un poble per poder dir el que es pot fer o el que no es pot fer, o que algú que visqui en un poble que pugui anar a l'Ajuntament i dir, ostres, aquests calés que realment estan destinats a la Guàrdia, doncs podríem fer això, podríem arreglar això, podríem fer l'il·luminació més adient, o podríem arreglar el carrer de baix o el carrer principal, que és el més transitat, i realment fa molts anys que hi estem lluitant amb tot això i realment no arribem a cap port. No sé si tenen constància de que altres pedanies es trobin en una situació similar i si potser vostès poden fins i tot crear precedent. Jo, sincerament, particularment, no sé que cap pedania ho hagi intentat fer-ho i no ho hagi aconseguit. No en conec cap. Conec pedanies que, inclús amb l'ajuda, amb l'iniciativa del propi Ajuntament, s'han arribat a constituir. Això sí, coneixem pedanies d'aquestes i coneixem pedanies que han començat amb una plataforma, però el que sí sabem és que totes les que, d'una manera o altra, s'ha arribat a fer
l'entitat municipal descentralitzada n'estan encantats de la vida. I la prova la tenim, és que això és molt senzill. Anem en pobles que tenen ajuntament propi, que no tenen més habitants que els de la Guàrdia, i només cal mirar l'aspecte d'aquell poble. Per què? Perquè reben una financiació i se l'administren ells. I jo llavors invito a qui vulgui a anar en pobles d'aquests i invito a donar en tom a la Guàrdia. A la vegada que invito a donar en tom en pedanies que estan més o menys a un nivell de la Guàrdia. Jo, si altres pedanies, com sé que Montblanc té altres pedanies a part de la Guàrdia, que es troben en aquesta problemàtica, doncs, sincerament, jo aquí no en puc parlar. Jo només estic aquí per parlar de la Guàrdia, per parlar dels interessos de la Guàrdia. I crec que estem mal atesos, res més. Però, repeteixo, no és res personal d'ara, perquè han passat alcaldes pedanis, no és res personal amb un alcalde pedani, ni amb un alcalde de l'Ajuntament. Estem parlant d'anys i anys i anys, i la cosa es va deteriorant. I vaja, i arrel d'això és el que ens mou a tirar endavant aquest projecte. Com se farà? Ho aconseguirem? No ho sé. Però si no ho intentem, des de l'ego, segur que no. Vostès deien que un cop tinguin aquesta recollida de signatures i puguin fer-ho efectiu, serà quan podran reunir-se amb l'Ajuntament. No sé si han rebut ja algun input, s'han posat en contacte amb vostès, més enllà d'aquestes declaracions que vostès mateixos feien referència sobre aquesta possibilitat. No s'han posat en contacte amb ningú perquè oficialment no som ningú. El poble encara no ens ha donat aquest suport. A la vegada que el poble ens doni aquest suport, llavors ens podrem dirigir als estaments que siguin. Per l'altra banda, tampoc ningú ens ha cridat. Ningú ens ha cridat. Sí que aquí a Montblanc, com vostès i altra gent, saben d'aquest moviment, però ningú ens ha dit res tampoc. Res oficial. Com aquest senyor regidor, no dic el nom, però és igual, no sé si és convenient dir-lo o no dir-lo, manifesti a Nova Conca, qui va llegir Nova Conca veurà, que hi ha altres camins. Cony, doncs que vingui, que us expliqui quins camins són, que potser ens estudiarem feina. Però aquí ningú diu res. Mentre no es digui res, nosaltres seguirem amb la nostra tasca. No sé el temps que durarà. I, de fet, després, una vegada es constitueix això, també això no serà perquè sí, possiblement al principi, llavors s'haurà de fer d'aquesta plataforma un president provisional, però després l'AMD està regida per un president que se llegeix per votació el mateix dia que hi haurà les votacions municipals a Montblanc. És a dir, el dia que hi haurà la votació, si això es tiri endavant, el dia que hi haurà votació municipal a Montblanc, els veïns de la Guàrdia, quan vagin a posar la seva papereta, es trobaran la urna de l'alcalde de Montblanc i la urna del president de la Guàrdia. Això només els que estiguin sensats. I en base a aquesta votació, llavors, democràticament, se llegirà el president, el secretari, els vocals, etc. I els 4 anys que durarà el mandat de l'Ajuntament, durarà el mandat de la presidència de l'entitat municipal descentralitzada. Vull dir, tot això és oficial. Vull dir, no estem inventant res. Tot això està apoyat per la Generalitat. L'únic que té d'haver és un consens amb el poble i un acord amb l'Ajuntament. Fins quin dia estan fent la recollida de signatures i més o menys podem conèixer com queda tot plegat? Bueno, en principi es va dir de fer-ho fins passat Reis. De moment els veïns estem en ell, no? I fins passat Reis, sobre la primera quinzena de gener, doncs esperem tindre ja totes les signatures i llavors fer el primer pas cap a l'Ajuntament, no? I demanar audiència a l'Ajuntament per portar el manifest i les firmes. Doncs Ferran Martí, Josep Maria Foraster, veïns de la Guàrdia dels Prats, nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat avui en els micròfons de Carrer Major per donar-nos més detalls sobre aquestes intencions i haver posat el llum en aquesta realitat que estan vivint i que esperem que es pugui resoldre de la millor manera. Estarem molt atents. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vostès per l'oportunitat que us donen. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Fins la propera.